En aquest ben dit parlarem de diverses paraules amb les quals designem les línies sinuoses, expressions que sovint presenten dubtes o confusions. L'adjectiu corb, corba, indica corbat o sinuós, és a dir, que forma una línia que no és recta, sinó que és parcialment arrodonida, com per exemple fusta corba o esquena corba. Usant aquest adjectiu, en geometria es parla de línia corba o simplement de corba com a substantiu, com en una corba convexa o una corba parabòlica. I a més, com a tal substantiu, corba s'aplica sovint a altres àrees de coneixement per a designar la forma que pren la representació gràfica d'algun fet o fenomen. Una corba de nivell, en cartografia, o una corba de preus, en economia, o una corba de mortalitat, en una epidèmia. Quan corb i corba com a adjectius o corba com a substantiu formen derivats, els fan a partir de la forma llatina curus i no sobre corb, corba. I per tant, tenim els cultismes curvatura, curvilini o curvímetre, amb U i V. Aquesta duplicitat és un fenomen similar al que ocorre en altres casos de doblet entre una paraula patrimonial i un terme culte relacionat, com llengua però lingüístic, pluja però pluviometria i cervell però cerebral. Fent un gir en la matèria, quan un camí o carretera presenta una desviació de la línia recta, parlem de revolt, de revolta o de volta, però no de corba, que és un calc del castellà. Per tant, direm revolta o volta tancada o revolt tancat i no corba tancada. Ben dit, utilitzem corba per a la línia de forma arrodonida en geometria o en representacions gràfiques, curvatura i curvilini per als derivats cultes i revolt o revolta per a les girades en un camí o carretera.